som Nail Studio. Estem a l'Avinguda de Santa Coloma 94. Som un centre especialitzat en ungles per home i dona. El que podem fer per tu són manicura i pedicura, semipermanents i de gel, ungles mossegades, ungles encarnades sense dolor, sense bisturí, talons escardats i durícies. Teràpies per tot tipus d'ungles, tant per home com per dona, i tot amb instruments esterilitzats. Si tens algun problema, no deixis passar el temps. Vine a Nails Studio.